L'Ajuntament de Mollet ha celebrat un acte institucional per tal de commemorar el 92è aniversari de la proclamació de la Segona República Espanyola. Per fer-ho, s'ha dut a terme una hissada de la bandera a la plaça de la República. Sabem que aquella va ser una època que va suposar molts canvis, molts avenços per la societat espanyola i, per tant, aquest es tracta una miqueta de commemorar, si més no, els valors que va significar la Segona República Espanyola, que al final va ser una època de llibertat i d'obertura d'Espanya. Valors com el progrés social i polític que va comportar aquesta època. La intenció de l'Ajuntament és treballar per preservar la memòria històrica i posar-la en valor a la ciutat. Els fonaments de la democràcia actual estan en aquesta Segona República. Per tant, és important recordar totes aquestes persones que van participar, també a Mollet, com s'ha llegit en el manifest, que va ser un dia de joia, d'alegria, igual que a tota Espanya, i també a part de recordar, també per reflexionar en el model actual i pensar també en el futur que vingui per davant. En l'acte hi van assistir diferents representants municipals.